Les dades de l'atur que hem conegut avui són francament dolentes i negatives. L'atur s'ha incrementat gairebé un 7% respecte al mes anterior. Ens hauríem de remuntar fins l'any 96 per trobar unes xifres tan negatives. L'única diferència és que l'any 96 estàvem ja sortint d'una crisi i en aquest moment encara no albirem la magnitud d'aquesta amb la que ens trobem immersos. La contractació que s'està generant a Catalunya no és suficient per absorbir totes les persones que volen incorporar-se al mercat de treball i si a això li sumem la destrucció neta de llocs de treball que s'està produint en determinats sectors, com és el de la construcció clarament, trobem unes xifres tan espectaculars com aquestes. Per col·lectius, una vegada més, són els homes i els homes d'origen immigrant que provenen del sector de la construcció els que més fan incrementar aquestes estadístiques i davant de tot això, una vegada més, des de la UGT de Catalunya hem de demanar una activació de tot un seguit de mesures per part de l'administració, entre elles la creació d'ocupació des de les administracions públiques. Entenem que cal activar tot el que té a veure amb l'atenció a les persones i tot allò que conté la llei de la dependència. Entenem que també és important que es construeixi vivenda de protecció oficial com a mesura per reactivar un sector que està tan tocat com és el de la construcció.